producción de energía. Pero hay un problema, que es que las energías renovables... El cap de llista per a la demarcació de Tarragona del Partit Popular, Pere Lluís Huguet, va visitar aquest dimarts 18 de juliol el nostre municipi i va parlar d'educació com a factor indispensable per al futur del país. Des del Partit Popular, per a més aplicar criteris de conciliació i criteris d'igualtat, proposem que l'educació primària, l'educació infantil de 0 a 3 anys sigui gratuïta compartint el cost amb les comunitats autònomes. Aquesta és la proposta fonamental per a l'educació infantil. Modificarem la llei CELA per intentar aplicar criteris d'excel·lència per apretar els valors del treball, els valors de l'excel·lència amb l'educació tenen de ser els principis bàsics de la nostra llei, perquè és el nostre futur. Els pares tenen que tindre la llibertat per escollir el centre on volen que els seus fills rebin l'educació. I en quant a la universitat, en primer lloc hem de dir que volem una prova EBAU única per tot l'Estat. Per què? Per aplicar criteris d'igualtat també. Així, Huguet, exmembre de Ciutadans i advocat de professió, va destacar la necessitat de la col·laboració pública o privada a les universitats i de la retenció de talent al país. Si no hace aire o no hace viento, o sea, no hace viento.